totes, soc Lola Soler i ja sabeu que estic de regidora de la Dona i Igualtat a l'Ajuntament. I primer que res vull dir que no m'he canviat el nom, que hi ha molta gent que està dient que sí m'he canviat el nom. A veure, a mi molta gent de tota la vida m'ha dit Lola, altres Lolita i altres Loli, per tant cada un que diga la seva, no me sap mal. Bé, continuo dient que moltes gràcies per estar ahí, visualitzant els vídeos que estem fent per commemorar el Dia de la Dona, juntament amb el manifest que llegirem el dia 8 a les 8 de la nit a la porta de l'Ajuntament, com tots els anys s'està fent, i una obra de teatre que serà el dia 10 divendres al Teatre Ideal. Espero que podeu assistir. Bé, continuo donant-vos les gràcies a tots per estar ahí i fer possible això, i continuo donant les gràcies a dues persones que sense elles no hauria estat possible aquesta tasca, que l'han feta totalment desinteressada, que és Joan Jopuerto, tots sabeu que és el meu marit, i José Jiménez. Moltes gràcies. Però sobretot vull donar les gràcies a les tantes i tantes persones que han participat en aquests espais de vivències, tant per al Dia de la Dona com per el que han fet pel dia 28 de juny, que celebrem el Dia de l'Orgull. Hem tingut la sort de conèixer a persones fantàstiques, més enllà de saber que vivien al nostre poble, inclús algunes que no sabien ni que eren d'ací ni que vivien així. Gràcies de nou, estic totalment i profundament agraïda a totes elles. I tampoc vull que se m'oblide un agraïment sobre el miragall escrit, que també serà l'últim que se farà en aquesta legislatura, igual que aquestes vivències del Dia de la Dona, que ja sabeu que a final de maig n'hi ha eleccions. I sobre el miragall escrit vull donar també les gràcies també que ho ha fet i està fent, perquè estem ja preparant el que eixirà en el mes d'abril, a Xavier Martí. Moltíssimes gràcies. Per tant, no me queda res més que dir que estic totalment, profundament agraïda a totes i cadascuna de les persones que han participat en aquestes vivències, ja dic, tant del Dia de la Dona com el Dia de l'Orgull, i per tant, gràcies infinites i fins sempre.